Miguel Bosé, El Barrio, Sabina, Serrat, Alejandro Sanz, aquests i moltíssims artistes van passar per Terrassa als estadis olímpics i el de Can Jofresa amb macroconcerts que van ser una empremta fixa a la nostra memòria. Des del grup municipal socialista van presentar un acord per recuperar aquests macroconcerts o grans espectacles en aquests grans espais que tenim a la ciutat. I estem contents perquè va ser acollida amb gran unanimitat per part de tots els grups del ple municipal. Estem satisfets, doncs, que s'insti el govern de la ciutat a que després de les obres de l'estadi olímpic s'adeqüi aquest de manera que puguin compaginar-se les competicions esportives amb els grans concerts, siguin d'iniciativa privada, siguin d'iniciativa pública, perquè una ciutat com Terrassa necessita recuperar aquesta activitat. Observarem que a la Festa Major ja s'hi faran concerts a l'Estadi Olímpic de Terrassa. Entenem que es fan perquè la gespa ja està totalment malmesa, s'ha de sotmetre totes les instal·lacions a una reforma i el que hem demanat, i ens agradarà que així sigui, és que aquesta reforma contempli aquesta possibilitat de compaginar, com deia, activitat esportiva, activitat musical, activitat escènica. Bon estiu i bona música a tothom!